L'atac d'aquest dimecres a Tunis, reivindicat per Estat Islàmic, ha fet canviar els plans d'alguns catalans que han demanat modificar la ruta d'aquells viatges, sobretot creuers, amb parada a Tunísia. Encara que el sector creu que és un fet puntual i que probablement no es repetirà, les mateixes companyies també han substituït Tunísia per d'altres destinacions, com Sicília o Malta. Per Setmana Santa, com encara és primavera, vull dir que encara la destinació no estava, diguéssim, oberta, en tenim molt poca cosa. Si tenim algun creuer, evidentment, s'ha cancel·lat, vull dir que no es farà. I les d'estiu totes s'han derivat a Europa, bàsicament, i de creuers, la veritat és que només hi havia dues companyies que ho estaven fent, i ara estem pendents a veure quina destinació, quina parada faran, però evidentment tots cancel·lats. Però no era una destinació que s'estava treballant molt ja precisament per la por. És a dir, la gent per vacances era una destinació que bàsicament esquivaven. Les agències de viatges han facilitat la modificació, suspensió o cancel·lació de tots aquells viatges amb destinació a Tunísia. Egipte, el Marroc o Turquia són destinacions que encara es continuen oferint i que acostumen a tenir bona sortida, però ara els viatgers es mostren reticents i miren més cap a Europa.